A la Universitat de Barcelona tenim una producció científica molt elevada. I tota aquesta recerca té encara més valor quan es comunica i es trasllada al gran públic. La divulgació de la ciència és una tasca pròpia del personal investigador i sabem que pot ser una feina aclaparadora. Per ajudar els investigadors i investigadores hi som nosaltres, la Unitat de Cultura Científica i Innovació. Som l'equip tècnic de la UB encarregat de divulgar la recerca amb l'objectiu d'augmentar la cultura científica de la ciutadania. Potser et preguntaràs com et podem ajudar. És fàcil. Posem a la teva disposició les eines perquè puguis divulgar els projectes que portes a terme. A la Unitat de Cultura Científica i Innovació vehiculem tots els projectes a través del programa La UB Divulga i oferim diverses accions que t'ajuden a apropar la recerca que estàs desenvolupant a tothom. I com ho fem? Duem a terme tota mena d'activitats tant per a escolars com per al públic general. A escoles, centres cívics, biblioteques i altres equipaments. A més, també rebem peticions concretes, basades en els interessos i necessitats de la ciutadania. I no podem oblidar el nostre gran acte anual, la Festa de la Ciència de la UB. Una gran festa de 2 dies de durada dirigida al públic escolar i familiar, amb desenes de tallers fets per diversos grups de recerca de la universitat, entre els quals podria haver-hi el teu. A més, també pots participar en les diferents activitats i formacions que oferim per assessorar i ensenyar com es pot explicar la ciència d'una manera senzilla, amb consells i dinàmiques que poden donar suport a la teva recerca. Tenim el compromís de transmetre la ciència feta a la universitat i tu i tot el personal investigador sou una peça fonamental per aconseguir-ho.